és aquí un circuit que la línia verda representa que és un arbre. Llavors, quan el troba, el va marcant aquí i el va sumant. Llavors, continua la línia negra i el vermell són interseccions. Llavors, a mesura que va passant, quan arriba el segon verd, tornarà a sumar un altre arbre. A part de cridar el color que ha trobat. Llavors, a partir d'aquí, quan arriba aquest últim, he fet treballar el sensor de proximitat per esquivar l'objecte. I a l'últim vermell, doncs ja li he dit que s'ha d'aturar. Perfecte. I no diu el número d'arbres que ha trobat? Ho marca en la pantalla. Ara ja no es veu perquè... Ara ja no es veu, sí. Però ho va marcant, va sumant un, dos i tres. Ah, perfecte, perfecte. Molt bé. Hi ha dues variables per poder fer un sumatori de les vegades que passa per les línies vermelles o línies verdes. Llavors he començat, primer vaig fer tot el circuit amb el sensor de color i llavors aquest és el moviment de seguir la línia negra i aquesta és la, com se li diu, l'estructura de casos. L'estructura de casos en la qual amb la variable de sumar, és a dir, sempre començant des del valor 0, cada vegada que es troba un, doncs el suma i llavors en el primer cas doncs l'ordre de girar cap a dreta, cap a la dreta, en el segon s'anirà cap a l'esquerra i en el tercer ja cap a la dreta i en l'últim s'aturava. O sigui que aquest cas d'aquí s'executa cada cop que hi ha una intersecció. Correcte. Gestiona les interseccions, decideix a cada intersecció el que ha de fer, però abans va sumant. Exacte. Llavors en el verd